Soldat Moreno és un dels 600 efectius venguts des de la península que varen participar en l'extinció de l'incendi d'Andratx, el pitjor registrat mai a les Balears. Aquest membre de la UME passa ara uns dies de vacances a Mallorca convidat pels hotelers de l'illa. Durant les tasques d'extinció del foc, que va cremar 2.300 hectàrees, va resultar ferit. Bon dia, el soldat José Luis Moreno protagonitza la nostra imatge del dia, però avui també es notícia un nou front comú dels hotelers, les administracions i els principals majoristes turístics contra la mala imatge de la platja de Palma. Informacions com aquesta, apareguda al diari socialista Bild, perjudiquen la visió que es té als mercats de la principal zona turística de les Illes Balears. Avui es fa una campanya per fomentar entre els turistes els comportaments cívics i protegir el medi ambient. La delegada del govern assegura que la delinqüència continuarà minvant a les Balears. Teresa Palmer ho diu després de fer-se públic que l'índex de criminalitat s'ha reduït en un 2,4% durant el primer semestre d'enguany. Segons la delegada, el reforç policial de juny a setembre i els plans específics posats en marxa contra els robatoris als pobles han donat fruit. Mentrestant, l'Associació de Comerciants de Menorca difon entre les botigues de l'illa una guia de comerç segur amb recomanacions per evitar els robatoris. L'Ajuntament de Palma opta per congelar la pressió fiscal en els pressupostos per a l'any que ve. Cort fa feina amb la possibilitat de mantenir la rebaixa de l'impost de béns immobles entorn del 2%. Es comprometen també a mantenir els serveis socials i bàsics i no augmentar la despesa de personal. El poble de Consell comença avui el primer dels 3 dies de dol decretats per l'Ajuntament en memòria del jove que va morir diumenge a conseqüència d'un accident de trànsit. Marc Smith Garau, de només 16 anys, va morir després que l'envestís una furgoneta que no hauria respectat un stop. Aquest és un dels actes en commemoració del 5è aniversari de l'accident del vol d'Espanyol JK5022 que va deixar 154 morts, un d'ells mallorquí i dos més residents a l'illa. L'associació d'afectats reclama que es reobri el cas ja que neguen validesa a l'informe judicial sobre les causes del sinistre. Si los pilotos a quien la CIAJAC, el informe judicial, dice que tiene la culpa, si los pilotos cuando van corriendo por segunda vez con el avión le suena el tow, la alarma que les advierte de que el avión está mal configurado, abortan el despegue, no ha pasado nada y aquí no hay ninguna tragedia. Por tanto, ese informe oficial miente y miente abiertamente. Les autòpsies confirmen que dos joves han mort a Eivissa aquest cap de setmana després d'haver consumit més d'una varietat de droga. Tot i això, a Can Misses han atès enguany manco casos de sobredosi que l'estiu passat. S'han incrementat, però, un 5% les urgències, especialment els accidents de trànsit. El govern egipci deté el líder dels germans musulmans i aconsegueix un cop moral contra els insurgents islamistes que ja han escollit substitut. Mentrestant, al carrer continua la violència i la repressió de l'exèrcit. La crisi serà investigada per observadors europeus. 120.000 turistes previstos cap a l'Egipte poden ser desviats cap a les Illes Balears. Bé, avui i demà hi ha temporal de tramuntana a la zona nord de Mallorca i Menorca, tal com ens contarà després la nostra companya Xesca Cifra. La força de la mà té efectes també sobre les platges més desprotegides. Platges com la de Son Serra de Marina, que des de fa anys perd arena per mort de la força de les ones. Ara, l'Ajuntament de Santa Margalida ha decidit obrir a la participació dels veïns un pla de regeneració de la zona. El Ten Esports, bon dia. La derrota a Sabadell ha fet reaccionar la direcció esportiva del Mallorca. Avui, hora baixa, ja presentarà un jugador nou. Es tracta d'Íñigo Pérez, migcampista esquerrà de l'Atlètic de Bilbao, un reforç de luxe que arriba, s'ha dit, per una temporada. Agradava a Bielsa, però Ernesto Valverde no comptava amb ell. Però, atenció, Íñigo Pérez no és l'únic reforç. Aquesta casa, i Betis Televisió, us pot avançar en primícia que el Mallorca està a punt de tancar el fitxatge de Miguel García. Es tracta d'un lateral dret portuguès de 30 anys que pot jugar de central. Ha participat a la Champions, a l'Sporting de Braga i la darrera temporada ha estat a les ordres d'Héctor Cooper a l'Ordusport de Turquia.
I en tennis, Toni Nadal viatja en aquests instants cap a Nova York per ser al costat de Rafael Nadal a l'Obert dels Estats Units. Toni, com sempre, és prudent i veu molt complicat poder guanyar el darrer gran slam de la temporada i recuperar el número 1 del món.